El cooperativisme agrari valencià naix a final del segle XIX per a, entre altres coses, facilitar la comercialització als xicotets productors. Ara, en un mercat cada vegada més globalitzat, els reptes de futur es compliquen. Héctor, bon dia. Bon dia. Cada poble podríem dir una cooperativa. Clar, estem en Benifaió. Així la contribució del cooperativisme des de principis del segle XX ha sigut clau. Pensa que en els anys 60-70 esta cooperativa donava faena a més de 800 persones i així en 40 camions al dia. I no només ha sigut un motor econòmic de primer ordre, també ha permès mantenir un paisatge beneficiós per a la salut i el medi ambient. Héctor, al final del teu llibre dius de segur que la cooperativa aprofitarà les oportunitats que el dur futur li espera i seguirà fent del camp el tresor de la nostra terra. Com ho veus? El passat ja està escrit i ara n'hi ha que escriure el futur. En un món cada vegada més globalitzat, on entren cada vegada fons d'inversió més forts, les cooperatives han d'unir-se i han de potenciar aquesta professionalització tècnica i comercial per a ser més competitius i donar millors preus als socis. Juan José, bon dia. Hola, bon dia. Guadassuar, terra de caqui. De caqui i de cítric. També fem cítric, que sí. Com naix la iniciativa d'integrar les dues cooperatives, Guadassuar i Carlet? La iniciativa naix fundamentalment per una necessitat d'abaratar costos. És a dir, guanyar en volumen. Quan més guanyes en volumen, és a dir, més quilos tens per repartir els gastos generals. Per tant, és una pura qüestió de rentabilitat. Els socis avui en dia, que al final són els llauraors, que en aquestes zones fundamentalment són llauraors xocotets i que en molts casos no són ni siquiera llauraors professionals, que tenen l'agricultura com una segona activitat, no obtenen suficient rentabilitat com per mantenir les explotacions actives. Això és el principal repte que n'hi ha en esta zona. Juan José, quina situació origina la integració de la cooperativa de Guadassuar i la de Carlet? Guadassuar té molt poca capacitat ja de producció de cítric per mantenir un almacén de cítric i Carlet té un excés de capacitat de producció de caqui, per tant necessita almacén per fer caqui. En ahí naix un benefici pels dos, és a dir, ell absorbeix fundamentalment del nostre cítric per a la seva capacitat de confecció i nosaltres absorbim el seu excedent de caqui per a la nostra capacitat de confecció de caqui. Al final sempre consisteix en el mateix, en concentrar la producció per abaratar costos i per tindre capacitat de pressió sobre el mercat. Bon dia, Álvaro. Bon dia, Àngel. Què Tu tal? eres el president de Rivercamp, que és... La cooperativa de segon grau que integra la cooperativa de Carlet i la cooperativa de Guadassuar. Quan t'agarres volumen, és més important, tens més poder de negociació i després optimitzes molt en el tema de personal, recursos, a l'hora de vendre, o sigui, l'altaveu per vendre's un, antes érem dos, i entonces això té un avantatge. Els clients xuaven amb nosaltres dos a veure qui baixava el preu, i ara tenim una veu només, i això és molt important. Álvaro, el nom Rivercamp ja deixa veure d'alguna forma que teniu una aspiració d'anar a més. Sí, efectivament, com dius, Àngel, quan pensàrem el president de Guadassuar, Juanjo, i jo, aquesta integració, deixarem una porta oberta per a les altres cooperatives que pensaren en agarrar el patró de nosaltres i integrar-se en nosaltres, perquè creguem que el futur és este. Llarga vida i molts d'èxits per a aquesta fusió tan particular i tan peculiar, per descomptat que sí, els desitgem el millor.